tots aquesta història que us he vingut a explicar. L'aventura de nois amb motxilla que al cel volien tocar. No són nois, són herois que van arribar fins al coll i en veure lo negre que estava van decidir recular. Potser no et podran explicar què se sent dalt del cim, però si te'ls escoltes diran que per prova d'avançar cap enrere cal mirar. I si us explico que de baixada més contents que al pujar l'esforç els passava factura, però no paraven de cridar. Olele, olala, estar amb tu és el millor que hi ha. Si vols et porto la motxilla, parem on sigui a descansar. Potser no es van fer fotos al pic, potser van passar un xic de por, però dormen tranquils sabent que cap esforç és en va i que junts van arribar. Els escoltes diran que per provar d'avançar cap enrere cal mirar. I dormen tranquils sabent que cap esforç és en va i que junts van arribar. Escolteu bé tots aquesta història que us vindran a explicar. L'aventura d'homes amb motxilla que al cel van tocar.